He sortit a voltar pels carrers de la matinada. He mirat els horts de la nit freda, que finalment ha deixat entrellocar el nou dia. He pensat que faríem alguna cosa junts. Inventarem un núvol de foc? Desviarem un riu? Abaixarem muntanyes? Aturarem el mar? Les mudes flors d'un altre jardí, potser, se'm tornaran paraules. Aquest és el primer dia de l'any.